treball per projectes, dos, tres professors per aula, professors centrats en un curs, aules espaioses i alegres amb molt color, espais polivalents, organització flexible de la setmana, incorporació de les famílies, acompanyament proper dels alumnes, un nou model d'avaluació i alumnes motivats. Jo no m'esperava que la nit fos tan divertida. Pa tots. Because I'm happy cap along, it's your feet like a race with hands. El que ha sigut fins ara, no? El procés d'ensenyament i aprenentatge, ha esdevingut obsolet, no? Per l'entorn on estem, per les característiques dels alumnes que tenim, i llavors hem generat un nou model educatiu, els jesuïtes d'educació, el MEGE. L'ANEI seria la primera concreció d'aquest nou model. El canvi ja era necessari. Dins del projecte Horitzó 2020, amb el nou model pedagògic, hem fet aquest gir i els alumnes venen contents i, a més, estan aprenent. Detalls, vinga, què vulguem comentar? Quan vam dir la gent que els agrada el teatre, vaig donar compte que no tot el meu grup els agradava el teatre i vaig pensar, ara podrem construir el guió. Però al final he vist que sí que l'hem construït molt bé, molt ràpid, i estic contenta per el que hem fet. Molt bé, doncs que passem un bon dia. L'inici del dia els ajuda a reflexionar i a treballar aspectes que de vegades al ritme del dia no pots fer-ho. Si comencem el dia excitats, començaríem tots cridant i sense ordre. Aquest és divertit. Carla, està tocat, parla de la supercamiocande. Bé, de fet, aquesta etapa intermèdia dona sentit al procés madurativ de l'alumne. De 5è a 2è de l'ESO, parlem que estem en la primera adolescència, on l'alumne encara es motiva moltíssim per allò que fa, on és molt important els seus companys, però necessita el referent dels tutors i de les seves famílies. Bueno, estem jugant a un joc per aprendre els múltiples. Tens que fer la suma o dividir o resta les quatre operacions i tens que posar quins múltiples es pot fer. L'ANEI és innovació, perquè ha suposat transformar en tots els aspectes. Noves maneres d'ensenyar, noves maneres d'aprendre i sobretot noves maneres d'arribar als nostres alumnes. A l'ANEI treballem d'una manera molt competencial. Amb els projectes que hem dissenyat, introduïm molt el joc com a eina d'aprenentatge. Per tant, ells vinculen al món real tots els seus aprenentatges i no els obliden. I en són conscients i ho saben explicar. Això no ens havia passat fins ara amb uns nivells de 5è i 1è d'ESO. Estem fent un joc per a aprendre matemàtica. Intentem afavorir el càlcul mental a partir d'una activitat que amb ells els enganxa molt i ja veieu l'ambient. L'alumne és el centre de l'aprenentatge. El procés de canvi requeria un canvi del rol dels docents, un nou enfocament d'aquesta acció tutorial, d'atenció, de proximitat, d'acompanyament continuat. El professor és una persona que està seguint aquests equips de treball, que coneix molt bé els alumnes i que, per tant, pogués anar personalitzant aquest aprenentatge i que pogués anar acompanyant a la persona. Ell és el partícip de tot i nosaltres el guiem. La il·lusió amb la que fem les coses, no? Em deien ells, jo crec que això és perquè no hem d'estar escoltant només, ens deia, no? I jo participo i jo ho faig, no? Em deia. Ara és més divertit fer classes que no pas com abans. En grup és més fàcil fer els treballs, ara busquem informació sols. I, per tant, doncs, s'estan convertint en nanos molt més autònoms, molt més també compromesos amb els companys, perquè, clar, estan tot el dia treballant amb companys. Cada alumne ha pogut intentar descobrir que pot aportar molt als altres. També adonar-se que el treball amb equip l'ha fet sentir protagonista d'aquelles capacitats o intel·ligències que hi té més desenvolupades. Que tots tenen un motiu per estar aquí i alguna cosa en què poden brillar. We're going to read the lyrics. You can sing if you want. Everything that drowns me makes me worse. My English class is very funny because we do a lot of different activities. So I think that's a different way for English class. Canvis a l'avaluació, una avaluació per competències que avalua les matèries, que es du a terme constantment.
durant el treball per projectes, durant tot el moment a l'aula. I el nen no se sent avaluat, sinó que sent que cada activitat que fa té valor. Llavors, l'estrès ha minvat, també. Bé, les famílies tenien dubtes de si aquest nou model els garantiria l'aprenentatge que ells volen pels seus fills. Això en una o dues setmanes es va esvair. Fins i tot les que al món principi eren... Uf, i això? Com ho farem? I ara te diuen, és que són més autònoms. Al ser també molt treball cooperatiu, uns saben que la feina seva depèn de tot el grup. Per tant, són molt més responsables. Una, dues, tres, endavant. Va, que vull veure ja les classes. Mira, ja puc. Són de diferents colors. Que grans són les classes. I agrades, com sortien al còmic. Canvi dels espais, uns espais més alegres, amb colors, uns espais que donen resposta al procés d'ensenyament-aprenentatge que volem efectuar. La disposició de l'aula ha de ser que ens afavoreixi aquesta nova manera de treballar. Ara nosaltres no tenim taula de mestre, el que fem és que ens passegem contínuament per la classe, tenim un despatx amb vidres, veuen el que estàs fent, que estàs treballant, llavors això és un exemple per a ells, no? Treballem en equip, com demanem als alumnes que treballem. Tal com som, eduquem, que és una mica la filosofia que tenim a l'hora d'estar el dia a dia amb els nanos. Aquesta tutoria compartida crec que ens ha enriquit a tots personalment i alhora ha fet que la nostra tasca educativa hagi millorat. Hi ha gent d'aquest grup que ahir va aixecar la mà per dir jo necessito fer un grup en el que pugui explicar com em sento. Avui hem treballat l'interior de la persona. Depèn de les necessitats del dia, a vegades hem canviat un tancament. I me'n vaig amb altres amigues, però clar, penso que les meves amigues de veritat doncs ja no són tan amigues. Però és que potser encara no estan preparades perquè ella ho sàpiga. O tot ens ho hem d'explicar tot, sempre? Bueno, jo tinc una solució. Bueno, si et sents sola, Paula o Adriana, podeu vindre amb mi a jugar. A mi no m'importa jugar amb vosaltres. Les expectatives eren altes, però jo crec que els resultats encara han superat en escreix les expectatives inicials. I és que jo crec que hem donat resposta a una necessitat. A mi, com a professora, l'Anell m'ha donat una visió, no, és que ja no diria ni nova, no podria tornar enrere. Tornar a viure la il·lusió per venir cada matí i, sobretot, a tornar a recuperar aquella proximitat amb els alumnes. D'aquí uns anys, quan pensi en la meva trajectòria professional, estic segur que una de les primeres coses que posaré en aquest rànquing serà aquest any.